3.500 calçots, 800 talls de carn, 400 taronges, 35 litres de vi, allioli, fesols i la tradicional salsa del calçot. Aquests han estat els ingredients de la calçotada popular que s'ha celebrat aquest cap de setmana a Vandellòs. Aquesta calçotada està organitzada pel Centre Cultural Esportiu i Recreatiu del poble. Els membres de la Junta i alguns col·laboradors són els encarregats de preparar-ho tot des de les 7 del matí per tal de que la jornada gastronòmica sigui un èxit. La calçotada és algo típic d'aquí, de les comarques de Tarragona, i bueno, pues nosaltres any rere any anem fent la calçotada, i com que la gent va vinguent i va responent a la convocatòria, pues l'anem fent. Vull dir, el moment que la gent no vingués o no li agradés, però bueno, tenim 200 persones, després farem una miqueta de ball i tot això, pues una manera de passar el dia. Aquesta festa tots els anys compta amb la col·laboració de Paco Gil, que actualment no és de la Junta, però va ser un dels propulsors d'aquesta festa ara fa uns 30 anys. Una de les primeres que vam fer, el que sí em recorda és que vam coure l'animalada de, no sé si eren 7.000 calçots. Devíem ser uns 400 o així. Ah, llavors, clar, les festes aquestes eren més multitudinàries, però llavors tampoc de calçotada no se'n feien massa. Ara ja en fa tothom, i llavors doncs, bueno, doncs la cosa s'ha anat regularitzant més i quasi cada any doncs, més o menys som entre 200, 250, 180, depèn no, dels anys. Però llavors sí, llavors érem 300 i 400 i doncs, bueno, cobres... Perquè, bueno, llavors dels calçots comporta doncs, fer les carxofes, fer la llangonissa, fer la carn, etc. Doncs, bueno, era una feina que era una mica, si tu vols, pesada, però també hi havia molts col·laboradors i ho fèiem entre tots, ho fèiem tot. I, bueno, doncs des de llavors hasta ara que no hem parat. Aquest any la calçotada va comptar amb unes 200 persones. A les 2 del migdia els organitzadors van repartir els calçots per a tots els assistents. Després de menjar els calçots drets, com marca la tradició, tots els assistents a la calçotada es van asseure a les taules per tal de dinar un àpat basat en carn a la brasa i fesols. La calçotada va comptar també amb l'actuació del grup Enigma. Així, després de dinar, el pavelló es va convertir en una gran pista de ball on tothom va poder moure's al ritme de la música.